Bona nit, això és l'Hangar. Coincidint amb l'inici de curs, aquest dijous ens volem preguntar si són possibles uns horaris lectius més eficients dels que existeixen actualment. La Fundació Bofill i la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica han presentat recentment un estudi que aposta per una jornada educativa a primària i secundària més flexible que afavoreixi el benestar i l'equitat dels alumnes i les seves famílies. En parlarem amb Jaume Aguilar, membre de la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica de Catalunya. A la secció del dia torna la maleta cultural, avui dedicada a la Fira Tarala de Música i Educació, que arriba aquest cap de setmana a Rocaumbert, Fàbrica de les Arts de Granollers. La Sònia Torres parlarà amb la Damaris Gelabert, cantant i pedagoga. Precisament, un dels seus concerts claurà aquesta fira, que arriba a la seva quarta edició amb novetats. Com cada dia, farem també un cop d'ull a les xarxes socials i repassarem altres temes d'actualitat. Comencem. Fa molt temps que el debat sobre l'horari als centres educatius és sobre la taula. Prop del 90% dels instituts de Catalunya fan jornada compactada. Els alumnes entren als centres entre les 8 i 8:45 del matí i no poden dinar fins més enllà de les 3 quan acaben. Ara la Fundació Bofill i la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica de Catalunya han presentat un estudi que aposta per fer horaris més flexibles que afavoreixin, entre d'altres, que els alumnes de secundària puguin dinar més aviat. Aprofundirem en aquest estudi amb en Jaume Aguilar, membre de la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica de Catalunya. Abans, fem un repàs a com ha anat aquest inici de curs a la comarca. Les obres que aquests dies encara s'estan fent a l'Institut Marta Estrada, a Granollers, han obligat a fer canvis d'ubicació en aquest inici de curs. Aquest dijous i divendres els alumnes de primer i segon d'ESO iniciaran el curs al pavelló Congost i la setmana que ve tots els cursos de secundària faran classe en diferents espais de Rocaumbert. La Generalitat ha hagut d'assumir el retard i ha demanat a l'Ajuntament de Granollers que busqués un emplaçament provisional, almenys fins al 23 de setembre. La idea és que és això, que el dia 23, em sembla que és dilluns, doncs ja puguin entrar a l'institut. Pel que ens diuen, bueno, doncs les obres, el ritme que anaven, en principi haurien d'estar ja acabades i per tant poder utilitzar els espais. En el cas que cap a final de setmana es veiés que no, m'imagino que ens avisarien i miraríem si podem repetir la fórmula Rocaumbert en funció doncs, de la disponibilitat d'espais. Però més enllà d'aquest contratemps, a la comarca la resta de centres d'educació primària i secundària han obert avui amb normalitat. A l'Institut El Tiler de les Franqueses, per exemple, ha començat el curs amb més de 500 alumnes. Pels qui comencen la secundària, aquest és un dia especial. Hem d'intentar mantenir aquesta il·lusió que tenen els alumnes quan estan a primària per l'aprenentatge, aquesta curiositat, hem de mantenir tot el possible fer que això no es perdi, no? És un dels objectius fonamentals. Per tant, fem moltes activitats que siguin de captació, que siguin engrescadores i que els puguin motivar. A les Franqueses aquest curs hi haurà prop de 3.500 estudiants. A Granollers la xifra frega els 9.500 i a la Garriga supera els 3.000. A Canovelles aquest curs hi haurà més de 2.000 alumnes entre infantil, primària i secundària. Doncs ara sí, ja tenim aquí al plató en Jaume Aguilar de la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica de Catalunya. Jaume, gràcies per acompanyar-nos avui aquí a l'Hangar. Tot un plaer. Per parlar una mica més d'aquest informe que heu fet conjuntament també amb la Fundació Bofill. Ara anirem desgranant en mica perquè déu-m'hi-do tot el que comenteu. Em quedo primer de tot amb potser una de les primeres parts, aquesta idea d'eliminar la jornada compactada dels instituts. Amb quin objectiu que hi ha darrere d'aquesta idea? A veure, la primera és que no pretenem eliminar res. És una proposta sobre l'articulació del temps educatiu dels alumnes, dels nois i noies que hi ha en aquests moments, tant joves com més infants, i aleshores, vull dir, les implicacions que això suposa a nivell de centres educatius. Per tant, la pretensió no ha estat mai eliminar, sinó en tot cas mirar quines possibilitats dona. De fet, la proposta que fem en el cas de secundària no és una proposta tancada, sinó que és una proposta totalment oberta i aleshores té una sèrie de paràmetres. El que no hi ha dubte sí que sí que hem trencat és una qüestió que s'ha donat a nivell d'Estat, que és la dicotomia entre o jornada contínua o jornada partida. Home, doncs no, hi ha més possibilitats. La jornada que plantegem dins de l'estudi
permet veure que hi ha altres possibilitats que són perfectament articulables i, a més, molt més raonables des del punt de vista de salut i des del punt de vista d'aprenentatges. Per concretar una mica més amb aquesta proposta, vosaltres proposeu un horari de menjador d'entre les 2 i les 2 del migdia. Seria aquesta la franja en què els alumnes podrien dinar i això d'alguna forma afavoriria doncs, que poguessin dinar molt abans del que fan ara actualment? A veure, s'ha de diferenciar si és primària o secundària. Sí. En el cas de primària s'ha de fer raonablement, vull dir, a una hora, vull dir que els nois d'aquesta edat doncs, puguin fer-ho bé, que seria al voltant entre les 12 i la 1, vull dir, seria un horari raonable per al dinar. Quan més petits, més aviat. Això seria una. El cas de secundària, que o sigui, també depèn, no és un tema estricte, seria al voltant de la 1, les 2. Entre la 1 i les 2 seria raonable, això. Recordem que fins ara, normalment, el que fan és acabar a les 3 de la tarda, en el cas dels instituts, i, per tant, no poden dinar fins a cap de 3:45, 4 de la tarda, un horari que és molt tard. Home, des del punt de vista, diguem-ne, de salut física, doncs és l'únic país europeu que fa aquestes bestieses, perquè des del punt de vista mèdic ja s'ha vist que això genera uns problemes importants de trastorns alimentaris i pot generar conseqüències greus a nivell d'obesitat i a nivell de mals hàbits, diguem-ne, d'ingesta d'aliments. En aquest sentit, de fet, avui que ha començat aquest nou curs escolar, han començat a posar-se en funcionament també aquests 25 nous instituts d'escola que han adoptat una mica aquest format. Bueno, entenc que és un primer pas. Com veieu aquesta idea? A veure, el tema d'institut d'escola és un tema que comença ara. Creiem que s'ha treballat poc el disseny dels instituts d'escola i com a federació hi estem implicats perquè realment això doncs, sigui molt més sencer. En aquests moments el disseny és molt obert i alhora, vull dir, poc definit. I aleshores no estan definits també quins tipus d'ajuts i suports han d'existir en aquests centres perquè sigui possible, per exemple, fer un horari del migdia raonable i puguin dinar tots els alumnes doncs, al centre, si és necessari. Almenys s'ha de preveure que pugui ser. Per tant, vull dir, hi ha qüestions que encara no encaixen prou si parlem del temps del migdia. Sobre l'horari global de l'Institut d'Escola, home, s'ha de definir més encara. La proposta que fem dintre de la Fundació Bofill és començar tots a les 9 del matí, d'una forma flexible. Es pot començar abans, sí, però hi hagi alumnes que comencen a les 9 i llavors que puguin acabar doncs, perfectament a les 4 de la tarda. Aleshores, clar, tot això s'ha d'articular encara. Ja dic, no és una proposta tancada, però entenem que no s'ha fet encara doncs, el pas necessari per articular tota aquesta proposta, que seria una resolució del propi Departament d'Educació que indiqui quins són els mínims que s'han d'assolir en aquests nous horaris. Ara comentava el tema de la viabilitat, perquè, de fet, que hàgim de menjar en el propi institut implica també tenir doncs, unes zones reservades per aquest fet, tenir potser cuina o un espai on pugui portar-se la seva pròpia carmanyola. Tema de les ajudes també pel que fa a beques menjador. No sé si totes les famílies podrien fer front a una despesa com aquesta. No sé si són coses que també s'han plantejat o que han pogut parlar en aquest sentit. A veure, com a comissió, perquè l'estudi està fet per una comissió, sí que vam plantejar molts aspectes del tema de menjador i el tema de l'horari del migdia. El que passa és que no consta en l'estudi perquè hi ha una discussió feta i oberta en el Departament d'Educació i no volíem interferir. Ara, de forma clara, la comissió sempre s'ha definit que el tema del menjador el temps del migdia sigui reduït, això sense cap mena de dubte, que a més hi hagi un accés universal al tema del menjador, la qual cosa el cost baixaria moltíssim, vull dir, els costos realment el que és secundària i s'ha fet de forma experimental en alguns centres és d'un euro, vull dir, un cost d'un euro. La beca de menjadors allà on sigui necessari, evidentment s'haurien d'assolir, però ja dic, amb els costos tan baixos, que pràcticament totes les famílies arribarien, i el tema d'habilitar espais perquè hi hagi el que s'anomena cantina, que els nois es portin la carmanyola, diguem-ne, està en estudi i creiem que sí que han d'existir. Vull dir, els nois ja, no tant, potser en 12 anys, no, però en 14 anys perfectament poden portar la carmanyola i llavors menjar a gust, vull dir, allò que volen.
i que les famílies les hi preparen. Uh-huh. Ara ho avançava també aquesta idea de fer aquest canvi d'en lloc d'entrar a les 8 a entrar a les 9 en el cas dels instituts. Això allargaria l'horari lectiu fins bueno, les 4 de la tarda aproximadament, en el cas de primària? Però no necessàriament. Una de les mesures que hi ha, i penso que és molt important, hi ha una que significa tot el que són la formació fora de centre, nosaltres parlem d'educació a temps complet i, per tant, totes les activitats extraescolars, mirar quines d'aquestes poden ser homologables dintre de del que és la formació pura i dura, o sigui, la formació més lectiva. Això és important. Per exemple, un alumne que estigui fent dansa, no hi ha dubte que crèdits, diguem-ne, del que seria educació física són perfectament homologables. Fa el mínim i molt més. Igual passa amb temes de música, temes de teatre, temes de fotografia, temes... Clar, hi ha moltes activitats que els nois i noies en aquests moments estan realitzant fora del centre que serien perfectament homologables. Què significa això? Que els alumnes no haurien de fer tantes hores de classe. El fet de començar a les 9 no significa que amb aquestes hores que ja estan fent de mutu propi o en combinació amb el municipi, l'educació a temps complet, doncs això significaria que sortirien abans. El que és l'horari lectiu. Uh-huh. El que també demanem als municipis és que posin, diguem-ne, en funcionament tot un sistema perquè els alumnes que estan en edat escolar puguin continuar les activitats, diguem-ne, extraescolars a continuació i no les hagin de fer aquelles hores que algunes acaben doncs, a les 10 del vespre, que considerem que és excessiu. I en aquest horari, diguéssim, postlectiu, hi entra també aquest tema del reforç escolar i en el que també promocioneu que potser sigui una estona per poder fer els propis deures dins de l'escola i que no se'ls hagin d'endur cap a casa? Això és, jo diria, una necessitat. Vull dir que els nois i noies no s'hagin de portar deures és una necessitat d'avui dia, perquè aquest és un motiu de discriminació claríssima entre alumnes. Hi ha alumnes que tenen suport educatiu a casa, mestres de suport, aules fins i tot, i classes particulars, i d'altres que no s'ho poden permetre. Aleshores, clar, aquí hi ha un tema d'equitat. Llavors, el centre educatiu ha de garantir que els nois i noies reben l'educació necessària en el propi centre i que no els hi cal més suport extern, ni tan sols per fer deures. Ens trobem, per exemple, que hi ha un percentatge d'alumnes, depèn barris i depèn moltes qüestions, entre el 20-25% d'alumnes que tenen problemes seriosos, per exemple, d'accés a internet, o que tenen dificultats per fer treballs en grup. Aleshores, el centre educatiu ha de ser un lloc de trobada per fer els deures, per fer aquests treballs en grup i rebre el suport necessari, diguem-ne, que els hi faci falta. Sou optimistes? Penseu que pot funcionar aquesta idea? No sé quins feedbacks heu rebut fins al moment, de tot plegat. A veure, això s'ha escampat a partir de principis de juliol. Pràcticament ja ha arribat a tot l'estat. El que els experts han vist ha estat, diguem-ne, unes propostes molt positives i han estat molt ben acollides a tots els nivells, vull dir, tant de Catalunya com a nivell d'estat. I en principi sabem de que això té viabilitat des del punt de vista, diguem, legislatiu. I a més creiem que, bueno, no creiem, estem segurs de que està alineat amb les propostes que ha fet, per exemple, Alemanya, o que s'ha fet Dinamarca, o que està fent Portugal, i que també han experimentat en algunes parts de França i Suïssa també. Vull dir que aleshores és una proposta que no és una proposta purament d'aquí, sinó que és una proposta que s'ha fet mirant el que s'està fent en molts països europeus capdavanters amb aquestes línies. No podem posar dates ni terminis, és massa aviat per això de moment. Nosaltres estem batallant perquè d'alguna forma doncs, el Departament d'Educació assumeixi aquesta resolució de principi d'inici d'aquest tipus d'activitats de forma experimental. No demanem que tot arreu sigui així, però sí que demanem que de forma experimental puguem treballar i aquells centres que ja ho estan fent alguns, ho estan intentant, intenten aquestes línies, puguin fer-ho. Hi ha centres i municipis que, diguem-ne, que aposten per aquest tipus de propostes i aleshores hi hagi un marc jurídic que permeti doncs, treballar amb aquestes línies. Creiem que això seria, diguem-ne, relativament senzill aconseguir-ho aquest curs, de forma que al setembre hi haguessin uns quants municipis que poguessin experimentar amb aquesta proposta. Perfecte. Doncs Jaume Aguilar, gràcies per haver-nos acompanyat avui aquí a l'Hangar, per haver aprofundit una mica més en aquesta proposta. Molt gràcies. Bé. A vosaltres.
Seguim parlant d'aquest inici de curs perquè, tal com ja us explicàvem a l'inici del programa, aquest dijous no tots els alumnes de la comarca han pogut començar escola al seu centre. És el cas de l'Institut Marta Estrada de Granollers. Les obres per ampliar aquest centre no han acabat i els seus alumnes hauran d'anar a classe aquests primers dies en altres equipaments municipals. Ens amplia la informació el redactor del Som Granollers, Xavier Lloreda. Aquest dijous ha començat el curs escolar amb prop de 10.000 alumnes a Granollers, entre infantil, primària i secundària, tot i que no tots els alumnes han pogut començar les classes a l'institut o al centre que els correspon. En el cas de l'Institut Marta Estrada, al barri Congost, les obres d'ampliació de l'institut, que no han acabat a temps, han obligat a esglaonar l'arribada dels alumnes, que durant els pròxims 10 dies aproximadament es veuran obligats a fer classes en altres equipaments municipals, com el pavelló del Congost o Rocumbert. I de fet, fins al dia 23 de setembre no es preveu que puguin tornar a l'institut. L'Institut Marta Estrada es va posar en marxa fa 4 cursos a les antigues instal·lacions de l'Escola Fàtima i des de llavors ha anat fent intervencions per adequar el centre a les necessitats de secundària. La més important ha sigut aquest curs passat, amb la connexió dels dos edificis, la construcció d'un laboratori i l'ampliació de les aules. L'obra, per això, ja va començar amb mal peu fa aproximadament un any i mig, quan la licitació d'educació va quedar deserta i això va endarrerir encara més les obres. Més enllà de l'adaptació dels equipaments escolars, la comunitat educativa té pels pròxims anys uns quants reptes a la ciutat: a combatre la segregació escolar, ampliar el número de grups de secundària o l'habilitació d'un institut d'escola són dels més importants. Canviem de tema perquè aquest cap de setmana torna a Rocumbert Fàbrica de les Arts de Granollers la Fira Tarala de Música i Educació. Serà la quarta edició d'una proposta dirigida a professionals i famílies que vol mostrar els beneficis d'educar música. La fira arriba amb la presència de noms propis, com el d'Arnau Tordera, cantant i líder del grup Obeses. A la maleta cultural, la Sònia Torres parla amb la Damani Gelabert, alma mater d'aquest projecte, per conèixer tots els detalls. Avui ens acompanya la Damaris Gelabert, musicoterapeuta, autora i cantant de cançons infantils i impulsora de la Fira Tarala, que obre les portes el pròxim cap de setmana. Benvinguda, Damaris. Moltes gràcies. Si et sembla, comencem. Uh-huh. Participes com a professional a la Fira Tarala, però també n'ets la impulsora. Uh-huh. Explica'ns una mica què és la Fira Tarala i a quin públic va dirigit. Doncs la Fira pretén això, mostrar el que s'està fent a nivell de música i educació. Sempre ens ha motivat, des de l'associació Tot Sona, presentar tot el que s'està fent, perquè sabem que hi ha molta gent que està fent coses molt positives. I llavors la fira va adreçada tant a professionals perquè rebin aquesta formació i també tinguin a l'abast seu tots els materials que s'estan fent en aquest sentit, i també oberta a famílies i infants, que són en definitiva també els que volem arribar. Com va sorgir la idea de fer aquesta fira? Suposo que això, no? Jo he fet una trajectòria de molts anys, m'ha costat moltíssim donar a conèixer la proposta de les meves cançons i del meu projecte, i penso que si els que ja portem molts anys donem impuls a la gent que està fent coses actualment, doncs molt millor, no? I crec que també pels professionals que estem treballant és molt bonic trobar-nos un cop a l'any i compartir el que estem fent a les nostres escoles, tant els mestres com els mestres de música, que ens trobem, que compartim el que estem fent, que ens posem d'acord per projectes, i penso que hi mancava una mica aquesta trobada, i per mi realment sempre ha sigut un projecte que tenia moltes ganes de fer i que per fi ara, en aquesta quarta edició, ja comença a consolidar-se cada vegada més. Quin seria l'objectiu de la fira? L'objectiu és fer conèixer que la música és una de les millors eines transversals a nivell educatiu. Els nens tenen moltes maneres d'aprendre, però tenim clar que la música és una de les millors estratègies educatives, per moltes raons, perquè la música és jugar, la música ens ajuda molt a tot el que és aprenentatges cognitius,
És una de les millors estratègies des del punt de vista pedagògic i això ens ho demostren cada vegada més els avanços a nivell de neurociència. Ens diuen que sí, que les arts en general i específicament la música és una de les millors eines per apropar els nens a tot allò que els hi volem explicar, no? Hem vist en el programa que no només hi ha tallers i concerts, sinó que també hi ha, com has dit abans, formació per a professionals. Explica'ns una mica què és això de la formació. Doncs la veritat és que una de les coses que passa actualment és que moltes vegades els mestres i educadors que estan treballant directament amb els nens entenen que la música pot ser un bon recurs, però no tenen les eines per aplicar-les. I nosaltres pensem que falta molta formació i per això posem a l'abast que ells vegin grans professionals que estan treballant amb la música com a element educatiu, que vegin tallers en directes d'aquests professionals i per això també incloem a les famílies. I llavors el que fan els professionals és, el dissabte especialment, veure com treballen aquests professionals, veure les sessions amb famílies i amb nens, perquè moltes vegades les formacions estan pensades només per als adults i quan les fem està molt bé i ens ho passem molt bé, però no és el mateix després aplicar-ho amb els infants. I per això aquestes sessions són molt pràctiques i els professionals que venen ho agraeixen molt, veure altres professionals treballant. I després fem també tallers col·lectius on aprenem recursos i idees per posar en pràctica després a les aules, tant a les aules de música com a les aules d'infantil i primària i d'escola bressol. I també, per una altra banda, el diumenge, que és el dia que només ens quedem els professionals, doncs estem amb aquests professionals que hem vist el dia anterior treballant amb les famílies i amb els infants, doncs ara amb ells directament per consultar tot el que volem i perquè ells ens expliquin d'una forma, diguéssim, més professional com entenen ells aquesta sessió, per què van escollir aquestes cançons, per què la seva manera de treballar, no? Molt bé. I quines són les activitats que tenen més èxit, que han tingut més èxit aquests últims anys, en la fira que heu fet? Crec que el model aquest agrada molt als professionals. També cada vegada hem anat obrint més els espais gratuïts, perquè la fira està oberta no només a la gent que es subscriu per fer tallers i per venir a fer la formació, que són aquests dos dies, sinó també està oberta a tot el públic. I el que hem anat veient i el que està passant és que la fira s'està obrint a tot el públic i venen a totes hores molta gent que flueix per la fira, perquè a la fira hi ha, a més, altres coses que passen durant tot el dia, com concerts, rodes de percussió, activitats al carrer d'exposicions, després hi ha una exposició sencera de materials musicals, instruments, CDs, llibres, que totes les famílies i tota la gent que estigui interessada pot accedir de forma totalment, la fira està oberta a tothom. Així que el que anem veient és que sobretot al migdia i a la tarda cada vegada més se'ns omple de famílies i persones interessades en aquest camp, que potser no s'han apuntat al taller aquest any, però que venen a veure què fem, no? I això per nosaltres ja és aquesta idea de que la fira sigui molt oberta i que puguem arribar a moltíssima gent. I quines novetats respecte als altres anys tindrà aquesta fira? Seguim consolidant el tema que el vam obrir fa doncs, dos anys, el tema d'obrir a totes les famílies i fer tallers inclusius on puguem tenir infants amb necessitats educatives especials. I això també apareix en aquesta fila, en aquesta edició. I una altra de les coses que també ens fa molta il·lusió és que tinguem un taller d'embarassades, perquè sempre hem començat doncs, a molt petitets, a nadons, però volíem impulsar aquesta idea de que abans de néixer ja escoltem i, per tant, com a mares, com a pares i com a professionals, podem pensar que aquest és un moment també important en el que podem començar ja a relacionar-nos d'una forma molt efectiva amb els nostres infants a través de la música. I això que dius de com el nadó ja, que està dins de la panxa i escolta, com és això?
Sí, a partir de les 20 i poques setmanes de gestació, el fetus ja està preparat per escoltar. L'oïda és un dels primers sentits que està format. Per tant, dels primers impulsos que rebem d'aquest món és com sona aquest món, i especialment com sona la veu de la mare i com són els sons que escoltem a dintre de forma intrauterina. No? I llavors sabem que si cantem als nostres infants, que si ens vinculem amb ells a través de les nostres veus cantades, doncs després aquelles cançons les reconeixeran i ja seran una manera de calmar-los o de connectar amb ells. No? I per això ve Gemma Banyos, que és una professional que porta molts anys treballant en aquest camp i que, a més, aquest any coincideix que ella mateixa està embarassada. Així que ens fa molta il·lusió que ella faci aquest taller i espero que moltes mamàs i papàs de Granollers o de la comarca s'apuntin per aquest taller, perquè encara queden places, o sigui que serà molt bonic. I vindrà algun convidat especial en aquesta edició? La veritat és que sí. Tinc dos convidats molt especials. Un d'ells portàvem des del principi, del primer Tarala que volíem que vingués, i al final aquest any ho hem aconseguit, i és Danny Griffin. Ell és un gran músic, és bateria des de fa moltíssims anys del grup Fito i Fitipaldis, però la gent no coneix tant la seva vessant com a compositor de música infantil i familiar, especialment ell, que és un músic americà, ell és de Chicago, però porta molts anys vivint a Madrid, fa cançons, composa cançons i té, crec que, 5 o 6 discos editats per aprendre anglès. I té un mètode i una manera de treballar per ensenyar anglès a través de la música i de les cançons. I aquest any vindrà a fer un concert amb mi, jo el presento com a convidat especial, i tindrem un concert doble, ell amb les seves cançons, jo amb les meves, i això serà el dissabte a les 6:30, i el diumenge ens farà una xerrada per tots els professionals també sobre la seva manera de treballar. I un dels altres convidats especials serà Arnau Tordera, el líder d'Uveses, i com sabeu és un gran divulgador musical. Ell aquest any ha escrit una cantata, La màquina del temps es diu, per una cantata que des de l'Associació Catalana de Corals Infantils, i vindrà a fer una part d'aquesta cantata amb un cor i també ell cantant les cançons. Això serà al migdia, obert a tot el públic, i després també ens farà una xerrada a tots els professionals sobre el rock fins als 10 anys. Molt bé. I quins són els beneficis d'educar en música? Doncs són moltíssims. Abans et comentava que cada vegada més ens adonem compte de que treballar les arts, treballar la creativitat, treballar l'expressió, és una de les coses que sabem que més ajuden a les persones a créixer. I la música especialment té això, que ens dona la possibilitat de ser creatius, d'expressar-nos a través del cos, a través de la veu, a través d'una expressió lliure, que és el que potenciem realment amb els infants. I a tots nosaltres, com a professionals que ens dediquem al món educatiu, ens dona una manera de comunicar-nos amb els infants diferent, una manera de comunicar-nos que arriba més enllà de les paraules, que va des de les emocions. I els infants aprenen quan s'emocionen, i la música és emoció. Els infants aprenen quan juguen i la música és un joc. Els infants aprenen quan s'ho passen bé i quan fem música ens ho passem molt bé. I per això i per moltes altres coses que estaria aquí molta estona parlant, ho tenim claríssim, que la música és una de les millors estratègies educatives, i això és el que volem impulsar des de Tarala. Molt bé, Damaris. No fa gaire vas aconseguir el botó d'or en el teu canal de YouTube. Sí. Això significa que has superat el 1 milió de subscriptors. Sí. Com reps aquest guardó? És un reconeixement a la feina ben feta? Home, sí, la veritat ha estat una sorpresa increïble, però ens ha fet moltíssima, moltíssima il·lusió. Sempre hem volgut fer les coses ben fetes, sempre ens hem obsessionat per fer la millor música que podíem, per fer els millors videoclips, encara que fossin amb pocs recursos, intentar trobar un equip de gent que s'emocionés per fer el que feia, i això sempre hem tingut la sort de comptar amb gent al nostre costat que ha cregut en els nostres projectes i que ha posat tota la seva professionalitat, i amb això doncs estem supercontents, i ha sigut realment una sorpresa que un canal
dedicat només a música d'infants i només en català arribés a aquests números i arribés a guanyar el botó d'or, i que això, i que nens i nenes de tot arreu del món estiguin escoltant aquestes cançons, doncs ens fa sentir molt i molt bé. Doncs moltes gràcies, Damaris. Nosaltres ho deixem aquí. Gràcies per acompanyar-nos, i nosaltres també ens apuntem la cita d'aquest cap de setmana, la quarta edició de la Fira Tarala, aquí a la Roca Umbert, la Fàbrica de les Arts de Granollers. Moltes gràcies. Comencem el repàs habitual a les xarxes socials i seguim parlant de l'àmbit escolar. Ho fem amb aquesta piulada de l'Escola Mogent de la Roca del Vallès, que ha viscut aquest dijous un inici de curs especial. El centre celebra 15 anys en funcionament i han editat un vídeo especial amb motiu d'aquest aniversari. El podeu veure en el seu perfil a Twitter, @escolamogent. Seguim a la Roca del Vallès, en aquest cas, amb aquesta piulada de denúncia de l'ADF de la Serra de Marina, que recorda que l'abocament de deixalles al medi natural està totalment prohibit, ja que afecta tant a la flora com a la fauna de la zona. Aquestes accions es poden denunciar a través del telèfon d'emergència 112. I acabem parlant d'esports, més en concret de la 12a edició del torneig Joan Bofill d'handbol base de les Franqueses, que se celebrarà el proper 12 d'octubre. Aquells equips que s'hi vulguin inscriure ho poden fer a través del mail hlesfranqueses@gmail.com. El torneig és obert a les categories Alaví i Benjamí, tant masculí com femení. Fins aquí l'engar d'aquest dijous. Nosaltres tornem demà amb més temes. Els esports ocuparan una part important del programa. Miqui Güell entrevistarà a Joan Nadal, president del Club Bàsquet Granollers, per conèixer com encara el club aquesta nova temporada. Ara sí, ho deixem aquí. Bona nit.